quants, possiblement no gaires, haurien posat "jo vull ser empresari". Perquè aquesta és l'única professió que et permet cada dia pujar al Tibidabo i sentir l'emoció del vertigen de la responsabilitat. No només vam invertir hores sense que ens hi portés en aquest projecte, sinó que Halfons va passar a ser el nostre dia a dia i encara seguim pensant en com portar-lo a terme algun dia. Ser jove és un privilegi, i avui jo també estic d'acord. A mi avui m'agradaria ser jove, perquè les oportunitats que hi han avui o que teniu són infinites. Hem tingut clar que havíem de treballar amb naturalitat amb els nostres idiomes, no? I evidentment treballem en anglès, en castellà, però també hi donant prioritat al català. De tant en tant, un copet a l'esquena que ens diu mira, ho estàs fent bé, continua, doncs la veritat és que ens retorna aquella il·lusió i ens fa tirar cap endavant, no? El premi al Jove Empresari 2014 és per Jordi Priu, MMM. Continuaré fent coses. Continuaré sent empresari, continuaré invertint en nous projectes i intentant revertir a la societat tot el que pugui. Fer país. El que recordareu més, segur, és allò que us ha emocionat. I sobretot, encara recordareu més que allò que us ha emocionat, allò que heu aconseguit que emocionés en els altres. I ara que sou grans, què voleu ser? Mai és tard per tornar a pujar aquí dalt al Tibidabo.